No totes les persones són vàlides, sinó que hi ha gent vàlida i gent que no serveix per a res. Els exàmens són la manera que tenim de distingir aquestes dues classes d'humans. Segueix els meus consells per estudiar un examen perquè portes tota la vida fent-ho malament. El primer és saber com de preparats estem per un examen. Per això, escriu tot el que saps en un paper i no et deixis res. És important volcar tota la informació que has anat memoritzant durant tots els anys de la teva vida. Important, apunta tots els records i totes les dades que coneixis. Després, agafa els teus apunts i subratlla-ho tot. És important subratllar-ho tot. Si l'examen és amb tipotest, és molt més fàcil i només tens que memoritzar entre A, B i C. Si és de 4 opcions, és quelcom una mica més difícil i has d'aprendre a distingir entre A, B, C i D. Inclús pots fer-te una xuleta amb les lletres. També és útil establir-se una agenda i un horari. Si és necessari, mou la data dels exàmens per d'aquí 8 mesos. Mentalitza't, res d'escalar l'Everest mentre estudies. Segur que algun cop, estant estudiant, se t'ha ocorrit fer coses més divertides com escalar l'Everest. No ho facis, intenta ser disciplinat amb aquest tema. Després, tomba't al terra i reflexiona sobre els exàmens. Recorda que no condicionen el teu futur. El teu destí ja està escrit, encara que només jo el sé. Després, fes un esquema que expliqui com de fotut està el teu futur si no proves. Si et poses nerviós estudiant, aparca l'estudi uns minuts i fes alguna cosa relaxant com cuinar, insultar famosos per Twitter o sortir al carrer a fer fotos a desconeguts. Memoritza dades essencials, com aquest número que surt ara a la pantalla. És el número de telèfon dels germans Pelaez. Els germans Pelaez visitaran el teu professor després de l'examen i s'asseguraran de que aprovis. Memoritza també els noms dels millors estudiants de la teva classe per sentar-se al teu costat i copiar el que puguis d'ells. I per últim, memoritza això. Ja està. Tot això és el que necessites per anar, preparar i aprovar un examen correctament. Veus que fàcil?